Hola, em dic Anna, soc voluntària de la Fundació d'Oncologia Infantil Enriqueta Vilavecchia i primer voldria felicitar a la FECEC en el seu primer 20è aniversari i després explicar-vos una mica la meva experiència amb ells. Bé, quan tota persona entra a fer un voluntariat, rep uns cursos de formació, etc. Però assistir als cursos que fa la FECEC, aquests ens obren noves oportunitats, noves finestres per poder després aplicar-nos als nostres coneixements que han estat donant per la nostra fundació. Per tant, són imprescindibles per reciclar-se. I això és importantíssim per la tasca de dia a dia, del nostre dia a dia. Bé, jo no solament els aconsellaria per les persones que tot just comencen ara, no. Nosaltres, que ja portem anys dins fent aquestes tasques d'acompanyament, ja siguin domiciliàries, hospitalàries, etc., doncs no perdem aquesta oportunitat per trobar-nos amb altra gent i formar-nos, perquè realment això és el que consta després amb el nostre dia a dia, que sigui cada dia millor. Per tant, novament, moltes felicitats i no ens oblideu que estem aquí esperant els cursets. Gràcies. Hola, soc Marta, soc voluntària de la Fundació Càlida Sant Pau. Com que també pertany a FECEC, he pogut gaudir dels cursos de FECEC pels voluntariats i ha estat magnífic. Ha estat una manera de reunir-nos també amb altres grups, com de la Fundació Enriqueta Vilavecchia o de la FANOC, i hem après moltíssim dels companys. Hem fet pinya, hem après moltíssimes coses i sempre fer coses grupals i aportar coses noves sempre és bo per tots. Aprofito per felicitar la FECEC per aquests 20 anys. Moltes felicitats i per molts més.